del Servei de Català informem que les inscripcions dels cursos de català seran del 10 al 14 de febrer, de dilluns a divendres, els matins de 9:45 a 2:45 i els dijous a la tarda de 5 a 7:15 a les oficines municipals de l'Ajuntament. L'oferta de cursos que tenim assegurada és el curs bàsic 3, que és de nivell oral, perquè és la continuació dels cursos que ja hem fet anteriorment, el bàsic 1 i el bàsic 2. Tot i això, si algú que està interessat en fer algun altre nivell de català pot venir a informar-se, depenent de la demanda que tinguem, podrem obrir grups nous i si no, us podeu informar de les poblacions més properes on podeu fer aquest nivell de català.